Basket Beat és una associació en la que, a través dels tallers que fem setmanalment, es tracta que les persones aprenguin coses que puguin ser importants per la seva vida. I això ho fem sempre a través de fer música en grup i en pilotes de bàsquet. Després de molt temps fent aquesta feina per col·laborar a canviar el món, vam pensar que aquesta idea de fer una orquestra i un espectacle en el que ens trobem persones diverses seria interessant. Un dels reptes més difícils ha estat el ser conscient de que molts dels joves que venen tenen vides no fàcils, gent que són igualment capaços però que tenen les seves peculiaritats i les seves raons per fer el que fan. Yo empecé en Basket Beat por el ambiente. Que formas parte de un grupo, sientes que te quieren, tío. ¿Sabes ese sentimiento que es saber que te quieren? A mí me gusta mucho la danza y el teatro. Me gusta todo lo que me gusta, es decir, el básquet, la música, el poder bailar. L'espai que hi ha per poder fer tot el que tinc, per donar, cantar, saltar, ballar, fer el pallasso. La creació col·lectiva era l'ànima del projecte. El moment de crear alguna cosa col·lectivament amb gent tan diferent fa que posar-se d'acord sigui complexa. Jo diria que he descobert que hi ha altres maneres de fer un espectacle perquè mai saps quan vindrà o quan marxarà una persona. Doncs d'alguna manera crea un terreny molt imprevisible, no? I amb un factor de risc altíssim. L'altra peculiaritat de l'orquestra és que es fan servir pilotes de bàsquet per fer música i aquesta música està embellecida, diguéssim, per diferents instruments i tot plegat fa un resultat sonor original i diferent. En aquest espectacle hi ha una part teatral, una part coreogràfica. Abans teníem un concert i ara tenim un espectacle en tots els sentits. A mí me gustaría que viniera gente como nosotros y que viera que también pueden hacerlo. Yo creo que lo que se lleva al público es algo que no van a ver en cualquier otro sitio. Y cuando actúas delante de gente que realmente aprecia lo que haces, es una experiencia inolvidable. Es que la energía que tenemos aquí, que es una energía brutal y súper guay, se traspasa al público, ¿sabes? Y eso creo que lo sienten, el buen rollismo que hay aquí. Es como también para vosotros y eso es también lo que se puede llevar el público. La pregunta que ens fem a Basket Beat és com hem d'explicar aquest espectacle. Hem d'explicar que a la companyia hi ha persones que han tingut a la seva vida menys oportunitats, o hem de deixar aquest discurs d'una vegada i que la gent gaudeixi un espectacle que els arriba, que els emociona i que podem ser una companyia com totes les que hi ha avui a Catalunya professionals.